La Carmela i el Paulino són dos artistes que actuen a la zona republicana durant la Guerra Civil Espanyola, però també són un matrimoni que té enfrontaments quotidians. L'Almeria Teatre acull fins al 29 de gener Ai Carmela, del dramaturg espanyol José Sánchez Sinisterra. L'obra, produïda per Gataro, la companyia resident del teatre, té com a actors protagonistes a Sabina Figueres i Frank Capdet. És una tragicomèdia. S'ha de tenir en compte que el cos de l'obra és una comèdia a més hilarant, on hi ha molts gags i on la mateixa relació entre els personatges és una relació de parella en la que constantment s'estan barallant. Víctor Álvaro dirigeix aquesta obra que combina uns diàlegs espontanis i divertits amb el rerefons dramàtic de la Guerra Civil Espanyola. Els dos protagonistes de camí a Belchite entren a zona nacional sense adonar-se'n i són capturats per les tropes franquistes. Són obligats a actuar davant l'exèrcit per retre homenatge als vencedors. ¿Te das cuenta de cómo me provocas con tus...? ¿Quién te provoca? ¿Te has puesto así tú solito? ¿Y dónde está el teniente? ¡Mi teniente! Yo, Gavilan, suspendió la función. No, me extrañaría mucho. És la història d'una parella, la Carmela, una dona decidida i forta, i Paulino, més temerós. Però també és la manera com dues persones s'enfronten de forma diferent a una mateixa situació. És una història que està emmarcada dins d'una part molt determinada de la nostra història. Tot i que aquesta història en concret no va existir, però sí que podia haver existit. I això és el que la fa també, segons com la fa més dura. La companyia interpretarà l'any vinent El retablo del Dorado, també del dramaturg José Sánchez Sinisterra.